Espera, deixa'm fer una filmació d'això. Des de carrer. És un barba. Ara és una canya, això per fer-ho de nit, que els cotxes fessin aquesta estela, seria una passada, no? Hombre, tu, i aquell llum és molt difícil d'instal·lar. Tira't a veure com es fa això, home. O que ens ho deixéssim per les 24 hores, collons, que ho patrocini Àudio les 24 hores que clicarà. Hòstia, això seria mundial. No, home, amb el mando, esclar. Aquesta amb el mando. Bueno, perquè van sempre amb el mateix voltatge i a la pujada, no? El mateix voltatge, va per trams. Va per trams. Mira, el 5 ha tornat a guanyar, que passa que el 6 ha baixat un punt. I tu has quedat segur. El que diem. De la posición número 2, 7, y en la posición número 3, Estaria el 7 o el 6.